les consignes de significat, destruint tot allò per què havíem lluitat. No queda res, hi ha una guitarra, no queda res, queda esperança, no queda res, hi ha una guitarra a punt per disparar. Per què seguir si la mentida acaba sent la veritat? Si les batalles m'han anat esgotant i les causes s'acaben morint,